L'any passat vam fer el tast d'orquestra i vam portar la família, va venir els meus fills, s'ho van passar increïblement. Estem superemocionats. Ens han convidat els nostres tiets. Va ser una forma d'apropar-los potser més senzilla que un programa complet i aquest cop hem decidit repetir i a més amb més amics, o sigui que fantàstic. La veritat és que la música clàssica té molt a oferir i a vegades la nostra generació no està oberta. Doncs vinga, els hi proposo les més amigues de la uni i si és a aquests preus assequibles, doncs poder gaudir una mica de la música clàssica. Beethoven. Les he invitado para que escuchen a Beethoven. Soc pianista i jo crec que està molt bé veure altres pianistes com toquen. Benvinguts tots al nou tast d'orquestra, a aquest projecte que pretén ser una porta d'accés a nous públics. Hi ha molta gent que ha vingut avui per primer cop a l'auditori a veure un concert simfònic. Els veterans, si us plau, un aplaudiment de benvinguda. Heu vist la diferència entre l'instrument d'abans i aquest? Aquest és molt més gran, és un instrument que té un teclat molt més gran, aquest té moltes més octaves, l'altre només en tenia 4 d'octaves. Gràcies, Pedro. En efecte, aquest instrument permet, aunque fa un so tan voluminós, que hi hagi tot aquest teixit orquestral aquí darrere. La explicación anterior, antes de empezar, me parece que va muy bien. M'ha agradat poder ficar-nos dintre d'aquests instruments, conèixer-los primer abans d'escoltar-los. És un format molt adequat per persones que s'estan iniciant. Inclús la durada, que no és massa llarga. Si vols conèixer els secrets d'un concert clàssic, vine al nou tast d'orquestra. Una hora de concert, obres memorables per tots els públics i amb la presentació dels homes clàssics. Els homes clàssics. Fantàstic, extraordinari. Mira, no hi ha ni paraules. La primera d'aquí, de les Terres de l'Ebre, Tortosa, meravellós. El concert està molt xulo. Sí, estupendo. Tornarem. Ens hi esperem.